Bon dia! En aquest últim vídeo del bloc de branques anem a parlar sobre una altra manera d'incorporar canvis entre dues branques, que és el canvi de base. En el vídeo anterior vam veure el procés de fusió, i més concretament vam veure com podíem fusionar les branques mitjançant una fusió directa, una fusió fast forward i una fusió de branques divergents. Ara anem a veure una manera de poder fusionar dues branques divergents de tal manera que finalment la seva història queda lineal. Així podem veure l'històric de commits que hem fet en els dos primers vídeos d'aquest bloc de branques. Aleshores, ara el que vaig a fer és, a partir de la branca principal, de la branca main, vaig a crear-me dues noves branques, la branca des de Juni i la branca paella. Primer executem git branch des de Juni i git branch paella. Des de cadascuna de les branques, comencem des de Juni, anem a fer un commit, anem a modificar. En aquest cas, en des de Juni, per exemple, en beguda vaig afegir llet i cafè i vaig a fer un commit, git commit menjar, mengem beguda des de Juni i des de la branca paella vaig a afegir a la branca menjar arròs i pollastre. I el mateix, vaig a fer un commit, menjar paella. Aleshores, l'estat que tinc és el mateix. Des de la branca main s'han creat dues branques que han divergit. Per un costat la branca paella i per un altre costat la branca des de Juni. Per tant, vaig a vindre a la branca principal i, igual que hem fet en els vídeos anteriors, vaig a fer un git merge des de Juni. Això el que es produirà serà un merge fast forward. Aleshores, ara main està en el commit de beguda des de Juni, igual que mostra la figura, i paella ha divergit. Per tant, jo ara, per exemple, podria fusionar la branca paella, però no ho farà en un fast forward. Com així posa l'opció FF only, em dona un error perquè no pot fusionar-la de manera directa. Aleshores, el que anem a fer ara és a fer un git rebase. Anem a fer un canvi de base. Com funciona un canvi de base? La idea del canvi de base és canviar d'una branca d'on naix, canviar la base d'aquesta branca. Per exemple, la branca paella naix respecte de la branca main d'aquest commit, de l'ancestre comú. En aquest cas, naix de la branca merge branch verdura. Aleshores, el que jo podria fer és el següent, que és moure aquest commit darrere de la branca sobre la que jo estic fent el canvi de base. Per tant, ara aquesta branca paella, la seva base és main. Bàsicament, si jo em situe en la branca paella i faig un git rebase a main, el que li estic dient és canvia la base de la branca paella a la branca main, o sigui que main siga la nova base d'aquesta branca. I això el que passarà serà el següent, que agafarà aquest commit que tinc divergent, perquè ha divergit a partir de la branca main, i el posa darrere. Abans de fer l'operació, anem a mostrar el log per a veure com queda. Git elejar, podeu veure així. Per a veure-ho millor, anem a fer git elejar -3, així vegem les tres últimes línies només. Vegem que tinc paella que ha divergit respecte de main, i ara vaig a fer un git rebase a main. I aleshores
em diu successfully rebased. Si vegem el log, ara paella està darrere de main. Vegeu que forma una línia? Què ha passat? Val? El que ha passat és el que vegeu en el diagrama. Val? Tècnicament, el rebase el que fa és calcula els commits que anem a canviar la base. En aquest cas, aquesta branca només té el commit menjar paella, val? Respecte de l'ancestre comú. Val? Aquest commit és l'únic que no està en la branca main. Per tant, calcula els commits i es situa en la nova base, main, i aplica de manera seqüencial tots els commits que estigueren en l'altra branca. En aquest cas és només un commit, val? Però si hi haguera diversos, doncs els aniria aplicant de manera seqüencial. Bé, doncs el que ha passat és que s'ha creat un nou commit amb els mateixos canvis. Val? Si es fixeu, aquest nou commit, el menjar paella, després del rebase, el hash és diferent al que tenia anteriorment. Això es deu a que realment no és el mateix commit. S'ha creat un nou commit amb els mateixos canvis. En la pràctica, val, després de fer el rebase, podem veure com en la branca paella, com ara està darrere de main i darrere de juni, sí que tinc aquests canvis. He incorporat a la branca paella els canvis de main i des de juni. I a més, el que m'ha permès és posar aquestes branques en línia. Val? De tal manera que jo ara, per exemple, el que podria fer és, des de main, podria fusionar, val? De manera directa, mitjançant un fast forward, la branca main, la branca paella. I aleshores, ara sí, he pogut fusionar les dues branques en la branca main d'una manera lineal. Val? M'he estalviat aquests commits de fusió i aquestes branques divergents que, com vegeu en la història, doncs queda un poc més brut. I realment així l'únic que ha sigut fusionar dues branques. Imagineu-vos si tinc, no sé, 10 branques que van fusionant-se de manera no lineal. Doncs el repositori pot quedar d'una manera un poc caòtica, diguem. Aleshores, en aquest cas, el rebase ens ajuda a solucionar aquest problema. Val. Què passa? El rebase, com he comentat, va aplicant cada commit, val? O sigui, calcula els commits d'aquesta branca respecte a la branca on jo vull fer el canvi de base, tinguent en compte l'ancestre comú, i va aplicant-los tots seqüencialment. Què passa? En cada un d'aquests commits podrien eixir conflictes i aleshores els hauríem de resoldre de la mateixa manera que vam fer quan estàvem fent una fusió de branques divergents. Anem a fer un exemple. Val? Anem a situar-nos altra vegada en la branca main. Vale? Bueno, ja estava en la branca main. I des d'aquest punt vaig a crear-me dues branques. Vaig a crear-me la branca aperitiu i la branca postre. Val? En la branca aperitiu, doncs, per exemple, vaig a afegir per un costat unes olives. Val? Vaig a fer un commit que es diga olives, no, aperitiu, dos punts, olives, i vaig afegir un altre més que siga papes, i vaig al mateix, vaig afegir ara aperitiu papes. Val? I des de la branca com es deia? Postre, val? Vaig afegir un gelat i anem a veure què passa. Val? Anem a fer un git commit, postre, gelat. Val. Anem a veure l'historial. Si us fixeu ara, des de la branca main han eixit dues branques, aperitiu en dos commits i postre amb un únic commit. Aleshores, vaig a situar-me en la branca main, que no té aquests canvis, i vaig a fer un merge
fast forward ff only de postre. I aleshores fa un fast forward sense problema. Vale? Però jo ara vaig a intentar fer un rebase de la branca aperitiu. Què passa? La branca aperitiu, on jo tinc el contingut de gelat, he afegit les olives i les papes. Per tant, van a sorgir-me conflictes. Me'n vinc a la branca com es diu? Aperitiu. Val? I anem a fer un git rebase sobre main. I m'apareixen conflictes. Val? Si vegem l'estatus, fixem-nos en com tenim el repositori. Primer que res, entrem en l'estat rebase. Val? I si us fixeu, també em posa així, entre parèntesis, 1/2. Això el que m'està indicant és que estic resolent els conflictes en el primer dels commits. Val? Aleshores, m'indica així que puc fer un skip per a saltar-me aquest pas, vale? O un abort si vull eixir d'aquest procés, i em diu que tinc conflictes en el fitxer menjar.txt. Aleshores, jo el que vull, val, per exemple, és que les olives estiguen davant del gelat. Per tant, vaig a modificar-me-ho d'aquesta manera. Val? I resolt els conflictes, guarda, i el mateix, val? Git add per a marcar com a resolució, git add per a marcar com a resolució el fitxer menjar.txt, i altra vegada, superimportant, git status. Ara em diu que ja estan tots els conflicts arreglats i ara, per continuar, he de fer un git rebase continue. Val? En el merge fem git commit, no és el cas, val? Compte. I per això vos recomano que utilitzeu git status en cada un dels passos per a saber un poc quin és el flux de treball. Val? Aleshores, en aquest cas, farem git rebase continue i m'apareix per defecte l'editor per a indicar-li el missatge del commit que vull aplicar. En aquest cas, m'ha deixat el nom del commit que tenia abans. Per tant, quan no vull editar-lo, vaig a deixar-lo tal qual. Val? I ara ha aconseguit fer el primer commit, val? Però ara estem en el següent commit. Val? En el següent commit torna a tindre conflictes i el mateix, no sap papes on l'ha de posar, si abans o després de gelat. Doncs jo per resoldre el conflicte, el mateix, vaig a posar papes abans de gelat. I una vegada ho tinc resolt, faig un git add de menjar.txt, git rebase continue, em torna a demanar el missatge del commit, vaig a deixar el missatge per defecte, i ara puc veure com acaba de fer el rebase de la branca aperitiu darrere de main. Aleshores, he anat aplicant cada un d'aquests commits, que en aquest cas m'han sorgit dos conflictes, en cada un dels commits. I res, com ara ja ho tinc en línia, doncs me'n puc vindre a la branca principal i ja git merge fast forward aperitiu. I ja tinc tot el meu contingut de totes les branques que he anat creant i en aquest cas, si mirem l'historial sencer, podem veure com aquestes 4 últimes branques que he fet s'han quedat sempre en línia, quan realment en algun moment han sigut branques divergents. Per tant, l'eina rebase ens ajuda a poder mantenir una història lineal a l'hora d'incorporar diferents branques. No obstant això, té alguns desavantatges, com són el fet que poden sorgir conflictes en cada un dels commits en els quals estem fent rebase i que, a més, els commits anteriors es perden, estem creant nous commits. Aleshores, en això hi ha que anar molt en compte, sobretot quan comencem a treballar en un repositori remot on pot ser hi ha altres persones que utilitzen aquests commits com a base del seu treball. Aleshores, sempre que modifiquem un poc la història del repositori hem d'anar molt en compte, sobretot quan
quan ja hem publicat el repositori o si són diverses persones treballant en el projecte. Val? Sobre tot això parlarem en el bloc 5, en el bloc d'estratègies de ramificació. De moment, espero que hagi quedat clar com podem treballar en branques, com podem crear-les, com podem fer canvis, com podem fusionar-les i en aquest cas com poder canviar la base d'una branca per a poder-la fusionar d'una manera lineal. Bé? I res, ens vegem en el següent bloc.